Hola i benvinguts a Apple Droid. Avui estem aquí per parlar d'un dels dispositius de l'any. Un dels dispositius de l'any amb el permís del Sony Xperia Z2 presentat al Mobile World Congress. Avui us parlarem del Sony Xperia Z3, aquest dispositiu, que actualment ja es troba a la venda i Sony ens l'ha enviat perquè us l'ensenyem. Aquí teniu la caixeta, la caixa ja el de sempre, el carregador, els auriculars, les instruccions i el dispositiu. Aquí tenim el Sony Xperia Z3, que primer de tot repassarem les especificacions que té, després anirem al dispositiu i per últim veurem una miqueta el sistema com és. I destacarem el que canvia i el que no canvia del Sony Xperia Z2 al Z3. Com podeu saber, el Sony Xperia Z3 disposa d'una pantalla de 5,2 polzades amb resolució Full HD amb 1080p, un processador de 4 nuclis, el Snapdragon 801 a 2,5 GHz, 3 GB de RAM, té la mateixa quantitat de memòria RAM que el Samsung Galaxy Note. Té dos versions, la de 16 GB d'espai o la de 32, i podem ampliar-ho amb la targeta microSD. Té la mateixa càmera que el Sony Xperia Z1 i Z2, la de 20,7 megapíxels, ràdio FM, que és una de les coses a destacar perquè hi ha molts lectors que ens ho pregunteu si té ràdio o no té ràdio, i ve amb la versió Android 4.4 KitKat. S'ha de dir que Sony ha dit que rebrà la versió 5.0 Lollipop, que ha sortit fa molt poc, i avui ha estat alliberada pels Nexus. Què més podem destacar d'aquest dispositiu? A veure, és que és curiós que una marca tingui la seva norma de que el seu millor dispositiu es renovi cada 6 mesos. El que vol dir que durant el Mobile World Congress segurament veurem el Sony Xperia Z4, si no és que s'adelanten i ho veiem al CES de Las Vegas. A destacar també té 3.100 mAh de bateria, a la qual no podem accedir, per tant està tancat el dispositiu, per això té resistència a l'aigua, dels millors que hem provat amb la resistència a l'aigua, i anem a veure una miqueta el dispositiu ell mateix. Aquí teniu les notificacions, configuració ràpida, com podeu veure és una mica diferent, va molt bé, la veritat, es poden canviar així d'una a l'altra. Aquí una miqueta de publicitat del meu company. Aquí tenim la pantalla, la qual podem dir que és un canvi cap a millor del que havíem vist fins ara de Sony. Per fi els colors són com han de ser, funciona com ha de funcionar. Podem dir que aquesta part d'aquí i també la part de dalt estan una mica desaprofitades, però anem millorant, o sigui, els marges són molt petits, aprofita molt bé la pantalla i la veritat és que molt bé, molt. Aquí podem veure el lateral, que té el connector pel dock, si el comprem i volem carregar així, o pel cotxe. Aquí tenim l'espai per carregar. També s'ha de dir que Sony ha trobat per fi les millors pestanyetes per poder tancar aquests apartats, perquè a vegades es trencaven o els perdíem o passaven coses. A l'altra banda tenim el botó d'encendre, el del volum amunt i avall, encendre, volum amunt i avall, el d'accedir directament a la càmera, i tenim l'espai per la microSD i per la SIM, aquí a l'altre lateral. Podeu veure, es tanca igual que l'altre. A la part superior tenim el connector pels auriculars i la part de sota és neta, o sigui, polideta. Bé, com podeu veure, la interfície de Sony és similar a la que ja estàvem acostumats. No té moltes coses a destacar d'un mòbil que fa 6 mesos era el millor del mercat per ells i ara vuelve lo mejor de Sony, segons ells. Una cosa que m'agrada molt destacar del Sony és la bateria. La bateria és una meravella, ens deixa sense paraules, i a part tenim si no vaig equivocat aquí, el modo estamina. Veieu? Temps de la bateria estimat, 2 dies i 10 hores, 3 dies amb modo espera,
I si activem el mode estamina, em sembla que canviarà una mica. Mireu quina bateria tenim amb aquest dispositiu. És potser el millor punt del Sony. Després tenim les aplicacions que ja estem acostumats, amb la nova personalització de Google amb el material de zinc. Després el Google Fit, que aquestes aplicacions no són de Sony, no? Però em ve de costar ensenyar-vos-les. Sí, Déu-n'hi-do, 12.000 passes. Déu-n'hi-do. També tenim Inbox. Després les aplicacions de Sony, com podeu veure, aquí estan. Seves. I la càmera, aquí està la càmera. Fa unes bones fotos. No ens podem queixar. Però per mi segueix pagant amb el mateix. O sigui, sí que han millorat i molt. Però li falta, o sigui, no podem ficar una càmera de 20 megapíxels en un dispositiu i que tingui els errors que té. És obligat, ara que ja hem acabat de repassar el mòbil i l'heu vist de dalt a baix, és obligatori canviar del Sony Xperia Z2 al Z3? Jo diria que no. El canvi és a millor, està clar, sempre gairebé mai s'equivoquen en aquest aspecte, sempre aporten alguna que encara no hi és. Aquí han canviat els materials, l'han polit tot el que havien de polir, però potser el canvi del Z1 al Z3 sí que seria lògic, no necessari tampoc, perquè el Z1 encara funciona prou bé. I és que no aporta res que no tingui el Z2. Si sou dels que us agrada tenir-ho tot, que us agrada... Si sou amants de la marca, no hi ha dubte que el tindreu. Si no, espereu-vos perquè segurament les marques comencin a... Quan ja no saben què fer, han de canviar. I tard o d'hora passarà. No res. Aquí deixem l'anàlisi del Sony Xperia Z3. Esperem que us hagi agradat. Teniu l'anàlisi en text al blog i ens veiem en breus amb més dispositius.